tenim sort. Quin dia un raconet per nosaltres? Aneu a l'hostal! Un raconet a la cor, encara que sigui. Hola, tigre, l'aire! És que la meva dona, que no es troba gaire bé. Adequeu-se com podeu! Aneu! I vos, que feu cara de bona persona? Aneu, en nom de Déu! I el rector, perquè es tracta molt malament. Anem aquí. Aquesta nit és tan plena que ens deixaríeu un trosset. Ho tenim tan ple. I una posadeta. Però si no porteu diners! Marxeu! Fora d'aquí! No tenim lloc! Vos que teniu poder immens, i amb vostre amor dignifiqueu-me tot acceptant-me un vostre encert. I ens dona un sentiment de llar, de sostre, de terra, de nissaga i d'esperit. I ens dona un punt d'humilitat de cendra per estimar un racó d'entre l'espai. I ens fa llorar aquell blau tendre que hem volgut escanyar i que no mor mai. Procurem ser una mica criatures, amorosint el baladreig respost, i diguem, glòria a Déu en les altures, amb aquell to que ho deien els pastors. I si durant tot l'any la mesquinesa ens fible i l'orgull de la nostra soledat, almenys aquesta nit fem el possible per ser uns homes de bona voluntat.